agendes i així tenim la representació de tres col·legis. Anem a fer les preguntes que ells creguin convenients referents a la campanya Manos Unides, campanya contra l'hambre. Entonces, ve per grup, ve per representació, ells van a desenvolupar les seves preguntes. Ràpidament, pregunteu-me perquè això el temps el tenim ajustat. Vale. Entonces va a contestar Vox Marín. Vox Marín, sexta. Què és la campanya contra la fam? La campanya contra la fam és una organització no governamental que es fundà fa 60 anys, oi, en l'any 60, i que es començà a desenvolupar-se a partir del 65, quan va presentar la FAO. Com pot ser que hi hagi tanta injustícia? N'hi ha injustícia perquè hi ha ambició, n'hi ha injustícia perquè creu la gent que el millor és estar en els seus puestos alts sense recordar els altres més baixos, n'hi ha injustícia perquè hi ha fanatisme, en resum, n'hi ha injustícia perquè la gent no se solidaritza amb els altres. Què projecte tenim per enguany? El projecte d'este any és una operació de NACE en la que hi ha un vehícul per valor de 2.500.000 pessetes en què solament ens han compromès en 2 milions els pobles de Alginet, Alcúdia, Benimodo, Guadassuar i Carlito. Com pot ser que hi hagi homes que vagin a les cases i demanant diners i vull dir que vagin demanant i en vez de diners que siga pa ell, que siga pa penjar per a fumar o alguna cosa així? Estàs parlant d'una societat de consum. És un mendigo d'una societat de consum en què ell vol triar el que li tenen que donar, no el que tu li vulguis donar. Si estaria en un puesto a on tenia que patir fam, que se no se'n recordarà de fumar. És veritat que hi ha fam en el món? La fam queda retratada a través de les notícies, per mig de la televisió i per mig de reportatges, i queda també com a estadística, i realment dir que no hi ha fam en el món jo crec que ja seria ignorància. Quina classe de fam hi ha? Fam hi ha de moltes maneres, es toca tenir el viu, pot haver fam d'amor, fam d'incultura, fam de relació, però estem en aquest moment parlant d'aquesta fam que se sent en l'estómago, fam de física. Com pot ser que hi hagi tantes poquetes persones que siguin donants d'òrgans, per exemple, per aprofitar la vida d'una de les altres persones? Tens així el tema, però també és interessant. Jo crec que més que res és per educació. La gent creu que anar a l'altre un mutilat té que ser desastrós. Quan això s'ho mengen els cucs, el millor seria donar-li d'altres. Què aconseguirem amb la campanya de l'any passat? La campanya de l'any passat aconseguirem un tractor en Zimbabwe. Este tractor, el cost d'ell era de 1 milió de pessetes, però en la nostra campanya de l'Elàstics Prestasgos s'hi ha replegat 1.700.000. Vale? Hem acabat amb Vox Marín i tenim Juan Vicente Mora. Entonces anem a començar. Vale. Quin mitjà de companyes tens que li s'entrega? Això és una cosa que, segons la situació, se donarà exactament a aquesta estadística, no sé si te la podria contestar. Ara sí que te puc dir una cosa, que els ensenyen moltes vegades a utilitzar els propis recursos que tenen, a més del que s'envien. Com funciona la campanya contra la fam en el tercer món? La campanya contra la fam en el tercer món funciona com solament pot funcionar en una situació així. És que se demani un projecte, que aquest projecte s'aprovi, que al front hi hagi un responsable o dos responsables segons, entonces s'aprova el projecte d'un any per a l'altre i entonces se financia això que creguen que és d'interès. Espanya ajuda molt o poc per a les persones del tercer món? Espanya, com altres nacions, ha anat evolucionant en
la entrega de coses que el tercer món necessita, i entonces tenim que quan se comença la campanya solament si arreplegarem no va alcançar a 1 milió de pessetes. I este i l'any passat teníem 2.525.652.000 pessetes. Hola, sóc Elena Pérez i voldria saber si hi ha xiquets que no poden nàixer perquè sa mare té fam i no arriben a nàixer. La fam té que produir en la persona coses molt rares. Des de luego crec que és possible morir una persona embarassada i que mi gaire el xiquet. En situacions se'n deu de donar molt graves. Jo no he citat el tercer món, però se'n deu de donar molt graves. Per què hi ha tanta fam en el món pensant que tantes persones desperdicen els diners i el menjar? És una cosa complicada, perquè resulta que aquell que té abundància pues, realment compra més del que necessita. I a vegades està menjant una cosa i no podria menjar una altra. I les mares mateixes diuen, pues, altra, això t'ho donaré una altra cosa. Perquè això hi ha una sèrie d'abundàncies. Si no hi hagués abundància, el xiquet sense resistar se menjaria el que hi ha davant. Què creu vostè, que cada vegada en el món hi ha més caritat o menys? No sé, jo crec que és qüestió d'esperança. En el món tenim que ser més pronte creure que anem a bé que anem a mal. Si creguem que anem a mal, ja no tenim per què deixar-nos. Jo crec que la humanitat respondrà cada vegada millor a mig del desastre. Per què hi ha tanta fam en el món? En el món hi ha fam perquè jo quasi no m'encontré en situació de contestar, però diuen que està mal organitzat, que les obres de molta gent serien necessàries per ara, però ahir hi ha una cosa de fons econòmic que quasi jo no us la puc contestar. Fixeu-vos en el que diu en premsa al respecte i moltes vegades la tele que és interessant. Per què passen aquestes tragèdies? Hi ha vegades que són tragèdies naturals, hi ha vegades que les fa la guerra. Entonces, hi ha les naturals que siguin inevitables, o de la guerra sí que no tenen per què passar. Què n'hi ha d'esperances de que això se solucione? Pues, aquesta pregunta ja quasi està contestada, però se pot donar una altra matisa. Tinguem nosaltres esperances i ja serem unes quantes persones a tindre-la. Compren les provisions a l'Àfrica? Doncs pues no sé, per els mitjos que n'hi ha de transports que nosaltres coneguem, però és que jo estic sempre més preocupada si arriben que per al mig que puguen arribar. Per què no reclamen el que sé la gent del tercer món quan devien ser els més rics del món per les mines d'or i diamants? Aquesta gent, si mireu l'Estònia, se n'ha de compte que ha sigut molt explotat. Entonces, jo recordo d'una amiga meva en què estava en una reunió en què havia un jefe i que va dir, no ens doneu, torneu-nos el que ens heu robat. Molt per la supervivència dels animals, de la capa d'ozono, però per què no ajuden més a les persones que s'estan morint de fam, com les del tercer món? Ja que les estan furtant el que es deix, almenys ho podien fer. És donar de menjar-los per lo menys. Jo crec que la preocupació té que ser per tot. Si la capa d'ozono arribava a ser més gran, ens acabaríem tots. Jo crec que la preocupació té que ser en general, perquè les coses en el món totes van guais. Tenen les coses d'ensenyar-se aquests xiquets? Aquest batxent té unes escoles precàries, per el que es veu en reportatges que ja s'han fet en la televisió, però van ser millorades per organitzacions humanitàries i per propis governs també fan alguna cosa. Hi ha molta gent que ajuda a aquesta organització, si és que sí, com i de quina manera? Pues, sí, que hi ha gent que ajuda a aquesta organització i no és l'única, hi ha altres també. Jo tenim en compte que
La campanya de Manos Unides, la campanya Manos Unides està organitzada en diverses organitzacions, entonces això es diu organitzacions no governamentals. Vosaltres, si se fijeu, escoltareu a Mater i moltes vegades altres organitzacions, com no vull anomenar-les perquè me'n deixaria moltes. Jo crec que és un despertar avui per enterar-se que hi ha també altres organitzacions fent la mateixa labor. ¿Cuántas personas mueren al año? Pues es una cifra problema, pero en este momento te puedo contestar. Trataré de saberlo y te contestaré. UNICEF es una organización para la defensa del chiquet en el mundo. Depende de la ONU, en cierta manera, y también asociados. ¿Por qué el creador del mono va ser tan injust i és de un color tan negre i un continent tan seca per a que els blancs siguin tan racistes? Pues el color no té per què ser diferent a les persones. Entonces, s'esquadrina la història, aquestes nacions en alguna època foren poderoses. Entonces, es que es complicado de explicar. También estamos en un terreno privilegiado por las circunstancias meteorológicas. Pero eso es cuestión de que ha avanzado el mundo, unas tierras han tornado desérticas y en eso pues, ha venido la pobreza y realmente la explicación la tendréis vosotros estudiando geografía. ¿Qué podría hacer yo para la fam? No hay ninguna ayuda que siga despreciable. Primero que es mentalizarse de que hay una gente, aunque veo por la tele que vos dona una primera impresión, mucha lástima, pensar que es de justicia ayudarlos. ¿Ya habéis empezado la campaña? Pues la campaña té la seva primera nota en el dia 9, que és un ajuno voluntario. Que és com allò de si tinc fam, sabré què és patir fam. Dia 11 ja és una col·lecta que se fa en les parròquies. Després, si te refereixes a Carlet en concret, el dia 16 tindrem un sopar de Manos Unides, en què allí s'informarà de com funciona el millor que hi ha en aquest moment. Ja acudireu a tot això. On podem depositar nosaltres els diners perquè els agarrem per les Manos Unides? Podeu anar a la caixa d'ahorros, entonces allí entregueu els diners a nom de les que ho hagueu replegat, vos fan un duplicat, entonces aquest duplicat l'entregueu a mi, podeu entregar-lo al mòbil a mi, entonces allí queda com a ressenya qui l'ha entregat. Però és perquè ja que estem tots compromesos en un projecte, ajudem tots el mateix. ¿A quina situació s'arriba a plegar la fam? A una situació molt desesperada. Però no és violenta. La fam es mor la gent sense alientos i és una situació desesperada, sense ser violenta. Què podem fer nosaltres per la Junta? Ja preguntar, està ja contestat. Les persones no hi ha ningú esforç que siga inútil. Tota persona pot fer. Esquadrineu el que és la fam i traureu pronta la solució. La sang és molt important per la d'això és d'Àfrica? Jo sé que sempre hi ha reclamacions de sang per als hospitals, però crec que quan una persona s'està morint no hi ha ninguna sang que la ressusciti. I els nostres mestres ens han dit que els diners que nosaltres reunim per a comprar coses
per a ensenyar-los a fer, a plantar coses per a que neixen, però com es pot plantar en la terra del desert? La terra del desert, per ara jo el que tinc notícia és que on pot haver una extracció d'aigua, se pot fer un pou, entonces comença a cultivar-se. Una de les coses que aquesta campanya ha aconseguit és que per veure que una gent funciona així, altres ho han copiat i on hi era un desert està convertint-se en una terra que dona fruit. Què denuncia la campanya? La campanya, primer que res, denuncia la injustícia en què s'encontren persones que estan patint fam. Per què moren més xiquets que persones adultes? El xiquet de natural té menys recursos i entonces és la primera víctima. Jo voldria saber quants diners poden arreplegar al cap de la setmana. Això no t'ho puc contestar perquè és una pregunta que havien de dividir tot el que m'arreplegar per setmanes. Quines organitzacions han de fer aquest any en Carleto? Ja ho han dit, que tindrem un sopar el dia 16 a les 9 de la nit en el Salón Giner. Tots els xiquets tindran aliments? Els xiquets ja està denunciat prou que no tenen aliments, tots els xiquets del món, ojalà ho tingueren. Vivim vosaltres una societat de consum? Pues sí, se poden donar compte que moltes coses es desperdicien. Se desperdicien perquè no tenim necessitats d'elles. No vull dir que us acusi, però sí que és una cosa per reflexionar. Nosaltres som prou majors per a ajudar a la campanya? Ja van dir que tota ajuda és necessària. Primer que res, mentalitzeu-se, que és qüestió de justícia. Què és el que podríem fer així que és de la nostra repèrita? Si és la nostra edat, per evitar-ho, el primer que feu és en les vostres escoles treballar, fer-vos majors, responsables i afrontar aquest problema que és grave. Què pot fer vostè per la campanya? Jo per la campanya concretament estic fent una mínima cosa, però el que crec que puc fer, com és portar de València, que és una delegació provincial, a la delegació comarcal, portar totes les propagandes, reunir-vos a vosaltres, parlar amb vosaltres, i crec que així ja estem fent alguna cosa. Totes les persones del tercer món i se'n favorecides? Pues... totes les persones del món no estan desfavorecides, has dit? Pues, en vista de lo que tenim de experiència, no totes les persones estan favorecides en el món. Ahí ho tenim clar que al mateix Carlet hi ha gent que està passant els seus problemes. Per què pateixen fam, Elsa? El xiquet. Pateixen fam els xiquets perquè la situació en què viuen no tenen aliments, simplement per això. Ara ja et dic que són les primeres víctimes. Per qual país vais a empezar? Si te refereixes a Carlet, no és que es comencem, perquè es començar ja s'ha començat. Però anem a apoyar el projecte que antes han dit, que és el comprar una camioneta per a transport, que el preu és, ja han dit, 2.600.000 pessetes, i nosaltres contribuirem amb 2 milions. Com podem saber que el diners que donem nosaltres va arribar allí? Ja ho han dit, se presenten uns projectes, aquests projectes són elegits, aquests projectes hi ha una gent responsable des que es porten a cap, i entonces les direccions les teniu totes en el boletí, i que podeu hasta comprovar-ho. Quins són els principals països que pateixen fam?
pues no te'ls puc enumerar, però vosaltres com estudiosos ja podeu preocupar-se, preguntar-ho al mestre on es comencen les bosses de fam. L'últim col·legi que ens ha parlat és Sant Bernat. Entonces, anem a acabar ja això, com ficant-vos el cartell, com vosaltres sou ja els que a Carleta aneu a dir que és qüestió de justícia. Tenim així tres col·legis representats per un grup que la Devesa últimament ha vingut a dir-nos una excusa justificant que no podia assistir. Doncs ja tenim el cartell que anuncia enguany l'eslògan Compartides a fer justícia. Doncs tenim uns xiquets amb molta vitalitat així en què els mares podeu estar satisfetes. De moment no sabeu fam. Va,